Bon dia a tothom. Intentaré en mitja horeta explicar la metodologia que hi ha al darrere dels estudis d'impacte econòmic i com es poden aplicar aquests estudis als esdeveniments culturals, en aquest cas als esdeveniments de cultura popular i tradicional. Però per no començar directament amb una cosa molt detallada, molt feixuga i que no poguéssim veure com el context de tot plegat, m'agradaria fer com una mena de prèvia, primer per emmarcar els estudis d'impacte econòmic dins de la ciència econòmica i llavors a partir d'aquí sí que explicar ja pas a pas la metodologia. Per això el que haurem de fer primer és parlar ràpidament, aquí? Sí? Vale, perfecte. Del concepte de l'avaluació econòmica. Això és un camp de l'economia que el que intenta és atorgar un valor monetari a elements, a institucions, a projectes que realment són difícils de valorar econòmicament perquè no actuen dins un sistema de mercat. Tenim alguns béns i serveis culturals, com per exemple els esdeveniments culturals, que estarien dins d'aquests elements difícils de valorar i també, per exemple, altres elements com espais naturals o fins i tot béns ambientals, com seria la qualitat de l'aigua, la qualitat de l'aire o fins i tot la contaminació acústica. En aquest punt de la introducció, com que les jornades, si heu vist, tenen un subtítol que es diu Més enllà de la repercussió econòmica, però per contra a mi em toca fer la part que és pròpiament econòmica d'aquesta repercussió, només 3 petits apunts sobre l'avaluació econòmica. Primer, dir que ens aporta sobretot informació complementària, no substitutòria d'altres tipus d'anàlisis que puguem fer. Sobretot si parlem d'esdeveniments, doncs puguem mesurar la qualitat artística o el valor simbòlic o la funció de recuperació d'una tradició, fins i tot funcions de cohesió social que pugui desenvolupar aquest esdeveniment cultural que estem analitzant. No obstant això, no obstant que és una informació complementària, és important tenir en compte que la informació que ens dona és important de cara a la presa de decisions sobre l'assignació de recursos que són escassos, perquè ens dona informació en termes d'activitat econòmica i de llocs de treball que al final és un material molt sensible a la societat. I en tercer lloc, el que sí que és interessant és que quan intentem fer un exercici d'avaluació econòmica, el que ens ajuda és a sistematitzar la recollida i el tractament de la informació. I qualsevol iniciativa que ens aporti més informació i de millor qualitat doncs només pot ser bona de cara a aprofundir en el coneixement d'un esdeveniment i anar més enllà de la gestió diària que puguem tenir sobre una organització. Llavors, fetes aquestes primeres prevencions, doncs només dir que l'avaluació econòmica es pot realitzar a través de diferents mètodes segons quina sigui la pregunta que volem respondre en cada moment. Si el que volem saber és quin és l'increment d'activitat econòmica que provoca un element, un esdeveniment, una institució, X, la que sigui, hem d'intentar trobar quines són les relacions entre les injeccions netes de recursos, de despesa, i l'activitat econòmica en un territori. I, per tant, els resultats que obtindrem seran en variables que són pròpiament econòmiques, com la producció, la renda o l'ocupació. En aquest cas, si la pregunta és simplement com afecta un esdeveniment a l'activitat econòmica, haurem de realitzar estudis d'impacte econòmic, que són el que parlarem ara més endavant. En canvi, per altra banda, si el que volem és anar un pèl més enllà i respondre a la pregunta de si aquest projecte que estem analitzant és beneficiós per la societat, hem de tenir en compte tot un altre tipus de costos i beneficis que van més enllà de l'economia i que no estan relacionats amb si es crea o no es crea activitat econòmica. Per tant, la branca de l'anàlisi que farem servir és diferent i es diu, són aquests anàlisis cost-benefici. I aquí el que és el referent, el que és més important, és quin és el benefici social net d'aquell esdeveniment o d'aquell projecte que estem desenvolupant. Per tant, seria quin és l'efecte net sobre el benestar social de les persones. En aquest punt, el que ens diu la teoria econòmica és que s'intenta fer una aproximació dels canvis en el benestar de les persones basant-nos en com se satisfan les preferències de cadascun dels individus que formem la societat. I per saber com es calculen aquestes preferències, com estimem les diferents preferències dels individus, hem de fer servir diferents mètodes que ja estan ben estudiats i són els 3 mètodes, per exemple, que veieu aquí, dels preus hedònics, cost del viatge o de valoració contingent,
que ara no us els explicaré perquè se'n van una mica del tema i perquè també hi estaríem molt més temps, però us els deixo anunciats per si algú vol més endavant aprofundir en aquesta altra branca de l'anàlisi. Fetes aquestes consideracions prèvies, ja tenim el context, sabem que l'avaluació econòmica serveix per valorar coses que no tenen valor en un mercat i que hi ha dues maneres, dues grans branques per fer aquestes anàlisis. Sabent això, ens podem centrar ja en els estudis d'impacte econòmic. L'única consideració que haurem de tenir present sempre, haurem de ser conscients que només estarem valorant l'activitat econòmica, que deixarem de banda qualsevol cost i qualsevol benefici de qualsevol altre caire, com per exemple social, ambiental, que tingui el nostre projecte. Per altra banda, també haurem de tenir molt clar que els resultats que obtinguem seran molt clars, molt directes, però que només seran vàlids en el curt i el mig termini. No podrem fer estimacions a molt llarg termini. Per tant, entrem de ple als estudis d'impacte. És evident que la celebració d'un esdeveniment cultural contribueix a crear nova activitat econòmica en un territori i, per tant, fomenta la recaptació fiscal, però aquesta repercussió econòmica es pot llegir en termes de diferents variables, en producció de béns i serveis, en renda dels ciutadans o fins i tot en ocupació, en llocs de treball. I aquesta repercussió es du a terme en l'economia concreta en un lloc d'una àrea determinada del territori. Per tant, què fan els estudis d'impacte econòmic? Doncs intenten quantificar i estimar quina és aquesta nova activitat econòmica que es genera directa o indirectament per l'esdeveniment en qüestió que estem analitzant. La literatura especialitzada el que ens fa de vegades és una definició inversa, un pèl més purista d'aquests estudis d'impacte, dient que el que haurien de respondre és la pregunta de quina seria la caiguda de l'activitat econòmica que es donaria en un territori si aquest esdeveniment es deixés de fer o si una institució cultural tanqués les seves portes. Independentment del prisma per on ens ho mirem, el que és més important és que cal que hi hagi una relació, una cadena de causalitat entre que hi hagi un esdeveniment i l'increment de l'activitat econòmica en el territori d'aquest esdeveniment. Ara el que faré és presentar-vos breument els esdeveniments que ens serviran d'exemple per anar il·lustrant la metodologia i després començarem pel final i us faré 4 pinzellades dels resultats que s'obtenen dels estudis d'impacte perquè veieu que la informació que porten és molt interessant. Aquests estudis es va encarregar al Departament de Cultura al Toni González, que aquí és el consultor cultural que després tindreu a la taula de debat i ens serviran per això, per anar il·lustrant la metodologia. En aquest cas, l'any 2012 es van analitzar les falles d'Isil, al Pallars Sobirà, i l'Aquelarre de Cervera a finals d'agost. L'any passat vam anar a la Festa Major de Sant Martirià de Banyoles, que té dues particularitats molt interessants, que és que per una banda celebren uns concurs de coples, d'orquestres i de colles sardanistes, que és referent en el seu sector a Catalunya, i per altra banda també tenen les barraques típiques d'altres ciutats, com per exemple a Girona, que atrauen a molt públic gràcies als concerts de gran format que s'hi realitzen. Finalment, l'últim esdeveniment que utilitzarem serà la processó de Dijous Sant de Verges, que inclou la dansa de la mort, i que aquesta anàlisi s'ha fet enguany per Setmana Santa. Ràpidament, les 3 primeres files de la taula són els típics resultats d'un estudi d'impacte econòmic, del que sigui, d'un projecte, d'un esdeveniment. Normalment parlem d'impacte econòmic sobre la producció, sobre la renda i sobre l'ocupació. En aquest cas, si agafem l'impacte econòmic sobre la producció i la columna de l'Aquelarre, el resultat es llegiria de la següent manera. A Cervera, el fet que existeixi l'Aquelarre, l'any 2012 va provocar que hi haguessin 761.000 euros extres de producció de béns i serveis a la comarca de la Segarra. En termes de renda i, per exemple, a Sant Martirià, doncs els veïns, els habitants del Pla de l'Estany, van disposar l'any passat de 270.000 euros extres de renda disponible degut a que existeix la seva festa major i se celebra amb totes les activitats que hi ha al seu interior. Pel que fa a l'impacte econòmic sobre l'ocupació i, per exemple, la processó,
Doncs seria la processó és responsable de 5,6 llocs de treball equivalents a l'àrea que envolta Verges. Què volen dir llocs de treball equivalents? Són llocs de treball anuals a jornada completa. No són 5 persones i mitja, és a dir, no és que l'organització de la processó contracti a 5 persones i mitja, sinó que fomenta una activitat econòmica prou important com perquè el mercat laboral de la zona necessiti 5 llocs i mig més de treball anual en aquella àrea. Fins aquí això serien els resultats d'un estudi d'impacte econòmic típic. El que passa que com que necessitem molta informació i recollim molta informació per poder arribar a aquests resultats, per complementar el nostre treball el que podem fer són crear altres tipus d'indicadors. Un exemple d'aquests indicadors podríem dir quina és la incidència d'aquest esdeveniment sobre el PIB de l'àrea que estem avaluant. Per exemple, en el cas d'ISIL, les falles són responsables del 0,3% del PIB de tot l'any de l'àrea on s'emmarquen aquestes falles. I és una dada que no és petita. Altres tipus d'indicadors, qualsevol tipus de factor multiplicador, per exemple, de la despesa pública, del pressupost, també es poden elaborar. En el cas de factor multiplicador del pressupost i de l'Aquelarre, vindríem a dir que un euro invertit a l'organització de l'Aquelarre acaba transformant-se en 4,5 euros de producció de béns i serveis de qualsevol sector de l'economia a la comarca de la Segarra. Vindria a ser una mena d'indicador de rendibilitat, semblant. Podríem acabar-ho llegint d'aquesta manera. Llavors, com ha dit el Ramon, hi ha diferents utilitats d'aquests tipus d'impacte. Fàcil avaluar si l'esdeveniment ha tingut èxit o no, com a mínim a nivell econòmic, justificar el suport que aquest esdeveniment pugui tenir, ja sigui d'institucions públiques com d'agents privats, o fins i tot crear un estat d'opinió favorable a la celebració d'aquest tipus d'esdeveniments. I ara sí, entrem a la metodologia, la dividirem en 3 parts. El primer estadi és determinar quina és l'àrea d'influència territorial on se celebra aquest esdeveniment. En segon lloc, haurem de saber quina és la despesa generada exclusivament per aquest esdeveniment i en tercer lloc ja podrem calcular l'impacte econòmic. Si anem per pams, per àrea d'influència s'entén l'àrea econòmica funcional on se celebra aquest esdeveniment i està molt condicionada per les relacions comercials i les relacions laborals dels habitants d'aquesta zona i amb els seus municipis veïns. Moltes vegades les delimitacions administratives actuals, en forma de municipi o de comarca, no acaben de dir-se ben bé, no acaben de quadrar ben bé amb aquestes relacions comercials o laborals naturals que estableixen els habitants d'un territori. Per tant, algunes vegades haurem de calcular, diguéssim, de construir fronteres noves per calcular aquesta àrea d'influència del nostre esdeveniment. Quines fonts tenim per saber aquesta àrea d'influència? Hi ha alguns anuaris econòmics que ja ens delimiten i ens determinen àrees comercials fixades al territori de Catalunya i ens diuen a cada àrea comercial quin municipi és el nucli d'atracció, si hi ha subnuclis i tota l'àrea que se sent atreta per aquest nucli. A part d'aquests anuaris econòmics, també tenim l'experiència pròpia de la gent del territori, que ells viuen en pròpia pell aquestes relacions comercials i laborals. Amb aquestes 2 fonts hem d'acabar determinant quina és l'àrea d'influència del nostre esdeveniment. És una decisió més cabdal del que sembla a primera vista, perquè a partir d'aquí haurem de distingir tant les persones que ens arriben a participar a l'esdeveniment com la despesa que es faci, la despesa que es generi a través d'aquest esdeveniment, l'haurem de situar dins o fora de l'àrea i això ens determinarà substancialment l'import final de l'impacte de l'esdeveniment. En el cas dels 4 esdeveniments que posem d'exemples, per les falles d'Isil, l'àrea d'influència va ser les Valls d'Àneu, que és una subcomarca que es troba a la part més del nord del Pallars Sobirà. Per Cervera i per Banyoles, l'àrea d'influència és la mateixa comarca i per Verges,
l'àrea d'influència que es va decidir va ser una àrea que el personal de l'Ajuntament de Verges ens va dir que l'anomenaven l'Empordanet i que està formada per 22 municipis a cavall entre l'Alt i el Baix Empordà i que pivoten sobretot al voltant de l'àrea de Torroella, Montgrí i de l'Escala. Llavors, segon pas. El segon pas era saber quina és la despesa que genera el nostre esdeveniment. El primer i el més important serà distingir entre diferents tipus de despesa, perquè cada tipus de despesa tindrà un efecte diferent en l'economia local. El primer tipus de despesa és el més directe, és la despesa per organitzar el mateix esdeveniment. El segon tipus de despesa serà tot el que gasti la gent que ve al nostre esdeveniment a participar-hi, però ve de fora de l'àrea d'influència. I després hi ha un tercer efecte, que s'anomena efecte induït i que no és tan intuïtiu, i que ens ve a dir que tota la despesa generada per aquest esdeveniment provoca, dins de l'economia local, provoca un augment de demanda de béns i serveis de diferents sectors de l'economia. I aquest augment de demanda, com que estem en una economia dinàmica, s'ha de satisfer amb un augment de l'oferta. Per tant, quan l'oferta augmenta, el que passa realment és que augmenta la producció de béns i serveis de diferents sectors d'aquesta economia. I el personal, els treballadors, els ciutadans que treballen en aquests sectors de l'economia veuen augmentada la seva renda disponible. Per tant, aquests ciutadans què fan amb la seva renda? La poden tornar a gastar o la poden estalviar. Si la gasten, entrem en una segona onada de despesa, augment de la demanda, que provoca augment d'oferta per satisfer aquesta demanda, que augmenta la producció de béns i serveis d'altres sectors de l'economia, que fa que els ciutadans que treballen en aquests sectors tornin a tenir més renda. Veiem que això és com un efecte roda, que és com un bucle de nova despesa, com un efecte arrossegament que ve de la primera despesa, d'aquella despesa inicial, que era la despesa del nostre esdeveniment cultural. És important saber que aquest efecte onada no és infinit, perquè diguéssim que hi ha fugues. Quan els ciutadans, en comptes de gastar tota la renda extra que tenen, l'estalvien, el flux s'acaba. Per tant, hi ha una part de despesa que ja no entra en aquesta dinàmica. I per altra banda, si els ciutadans decideixen gastar fora d'allà on viuen, de l'àrea d'influència que hem determinat, també aquests diners s'acaben escapant. Aquest efecte arrossegament som capaços de calcular-ho si existeixen uns multiplicadors de la despesa, que més endavant us explicaré, que ens permeten quantificar quin és aquest efecte successiu a mig termini de la primera despesa que vam fer en el nostre esdeveniment cultural. Més mica en mica, que això ja és desgranar ben bé la metodologia. La despesa directa del nostre esdeveniment hi podem tenir accés només a través del pressupost d'organització de l'esdeveniment. Hem de tenir en compte per això que, com que estem parlant d'una àrea d'influència determinada, només tindrem en compte les despeses que es realitzin realment dins de l'àrea d'influència. Per tant, amb el pressupost de l'esdeveniment, si tenim un compte de resultats, doncs hem d'agafar la part de despeses del compte de resultats i excloure-li aproximadament un terç del que serien despeses de personal perquè se'n van a la seguretat social, tota la despesa financera, perquè normalment les entitats financeres no tindran la seu social o seu fiscal de la seva activitat al municipi on nosaltres estiguem proposant aquest projecte, i finalment qualsevol despesa corrent a proveïdors que estiguin també de fora de l'àrea d'influència. Un cop restem aquesta despesa de fora, doncs ja tenim la despesa directa d'organització del nostre esdeveniment. Informació complementària. Si volem elaborar aquells altres indicadors que he dit que aportaven valor al treball, doncs, per exemple, per calcular l'efecte multiplicador de la despesa pública necessitem saber quina és l'aportació pública de les administracions, del conjunt d'administracions, al nostre projecte. Següent tipus de despesa que provoca un efecte diferent a l'economia, doncs la despesa dels assistents que són de fora de la nostra àrea d'influència. És important en aquest punt poder distingir, que no sempre és possible, els assistents que venen especialment atrets pel nostre esdeveniment. És a dir, hauríem de poder excloure del recompte tota aquesta gent que passava per allà i s'ha trobat l'esdeveniment. No, necessitem saber la gent que realment ve perquè existim, perquè tenim un projecte, perquè els agrada i venen a veure'l. Llavors, per saber quina és la despesa dels assistents, bàsicament necessitem dues coses. Saber quants assistents tenim i què es gasta cada assistent. Per saber el nombre d'assistents hem de fer un treball de camp, de recompte. Hi ha diferents mètodes per fer-lo.
Aquí el mètode principal que hem utilitzat és el mètode de densitat de superfícies, que consisteix en agafar tot l'espai, sigui gran o petit, on se celebra l'esdeveniment i dividir-los en parcel·les petites on la densitat d'ocupació de persones, d'assistents, sigui la mateixa. Això es fa a través de dos instruments, dels plànols a escala que normalment proporciona l'Ajuntament i, per altra banda, de fotografies preses en el moment de l'esdeveniment, que han de ser fotografies semizenitals, com més zenitals possible per poder comptar persones, per fer una mostra de persones per metre quadrat. Han de ser fotografies que abarquin tot l'espai on se celebra l'esdeveniment i, sobretot, que siguin simultànies per no repetir, per no duplicar persones que puguin haver-se mogut d'un lloc a un altre si és que hi ha diferents espais. Què més? Uns exemples. Per exemple, no sé si es veuen gaire, però la primera fila seria Cervera, la segona Banyoles i a baix tindríem tant Verges com Isil. Les zones amb colors veieu que són les diferents seccions d'espai amb la mateixa densitat d'ocupants i després les fotos on es poden fer cates i trobar les mostres de persones per metre quadrat. Altres procediments que ens poden servir com a alternativa si no podem fer fotos o com a complement si evidentment hem pogut fer un mètode de densitat de superfícies. Per exemple, si l'esdeveniment té un accés limitat, doncs comptar les entrades venudes o comptar directament quantes persones entren a l'espai. Si l'accés és limitat però l'esdeveniment s'allarga en el temps, per exemple, un recinte firal, doncs fer mostres periòdiques de quanta gent hi ha a l'entrada de l'esdeveniment cada 2 hores o cada 3 hores. En canvi, si per exemple l'espai té un accés únic en vehicle, doncs podem fer un recompte de tots els vehicles que han entrat en el moment de màxima afluència de visitants i prèviament, quan els vehicles han estat entrant, doncs fer un mostreig per saber quina és la mitjana d'ocupants per vehicle i així també podrem tenir un recompte d'una altra manera que ens ajudarà a calibrar si un dels dos mètodes està ben quantificat o no. Un cop tenim el nombre d'assistents, hem de saber quines són les seves pautes de consum per saber què gasta cadascú. Això es fa a través d'una enquesta en el moment de l'esdeveniment on es pregunta als assistents quina és la seva despesa per persona i dia, en què s'ha gastat aquesta despesa, si és en allotjament, en comerços, en restauració o en qualsevol altra proposta cultural, de lleure, etc. I després també se li pregunta quina és la seva estada a l'àrea d'influència, la durada de la seva estada, quantes de les activitats de l'esdeveniment, si és que en té més d'una, ha visitat, i altres preguntes de caire més sociodemogràfic com quina és la seva procedència, l'edat, el sexe i si ve acompanyat, de quantes persones ve acompanyat i el tipus i quina relació té amb aquestes persones que l'acompanyen. També, complementàriament, no és necessari per un estudi d'impacte, però sí per posar en valor el treball i per tenir un coneixement més profund del context on se celebra l'esdeveniment que estem analitzant, es poden fer entrevistes a persones representatives del territori del sector, com els organitzadors de l'esdeveniment o gremis d'hotelers, de comerciants, àrees de cultura, de turisme i promoció econòmica de l'Ajuntament, Consell Comarcal, Diputació, patronats de turisme si existeixen, empreses significatives del territori, qualsevol altra entitat, associació que tingui relació amb l'esdeveniment o amb el territori. A partir d'aquí, gràcies al comptatge del nombre d'assistents i a les enquestes, obtenim algunes dades com totes les que surten en aquesta taula. De tota aquesta informació, el que és més important seria la segona fila, que és la despesa dels assistents a fora de l'àrea d'influència, que és la variable clau que després ens permet calcular l'impacte econòmic. Tant els assistents, la primera com la tercera i la quarta, són variables satèl·lit que ens ajuden a calcular la despesa dels assistents. I a partir de la mitjana d'edat fins avall de tot, són altres variables que obtenim a través de l'enquesta i que ens dibuixen més o menys un perfil dels assistents que tenim i trobo que és una informació rellevant pels organitzadors de l'esdeveniment per saber quin és el públic real que els visita i si s'assembla o no al seu públic objectiu, si és que s'havien plantejat de tenir un públic objectiu.
4 pinzellades interessants sobre aquestes dades. No les comentaré pas totes perquè són moltes. La mitjana d'edat, si us fixeu en l'Aquelarre i en Sant Martirià, doncs és més baixa que en els altres. Quan més baixa és la mitjana d'edat, coincideix amb que els esdeveniments hi ha concerts de gran format. Una dada. També una altra dada. Quan hi ha menys visitants de fora, vol dir que la relació els assistents tenen una relació més estreta amb el territori, el tipus d'allotjament també tendeix a ser més informal. Per tant, també a l'Aquelarre i a Sant Martirià, l'allotjament més recurrent són les cases particulars, ja siguin de familiars, d'amics o segones residències. Què més? En el cas de les Falles, per exemple, quan més lluny se celebra l'esdeveniment de les àrees més densament poblades, veiem que hi ha més visitants de fora i hi ha més despesa per assistent. La despesa mitjana de l'assistent és més alta, veieu, 64 euros. Per què? Perquè influeix directament que s'han de pagar un allotjament. I una altra dada interessant, doncs que, per exemple, per Sant Martirià, per Banyoles, es dibuixa un perfil de públic un pèl diferent perquè veiem que, en principi, la gent hi va sobretot amb amics i gasten sobretot en les barres mateixes de les barraques. Això vol dir que el pes de les barraques en aquesta festa és molt important. Veiem que en els altres esdeveniments normalment la gent hi va en família i tot i que gasten també en restauració, que vindria a ser el mateix sector, però el fet que l'altre, el més recurrent, siguin les barres, doncs també ens dona una certa idea del públic que podríem tenir, que a part ja veiem també que té l'edat mitjana més baixa de tots els esdeveniments analitzats. Finalment, l'últim efecte de la despesa, que era aquell que dèiem que era menys intuïtiu, ja us he explicat la seqüència de més despesa, augment de producció, augment de renda i seguim endavant. Aquí hi havia els multiplicadors de la despesa, que era el que ens ajudava a saber quin era l'impacte del nostre esdeveniment sobre l'economia. Els multiplicadors els podem obtenir del compte satèl·lit de la cultura de Catalunya i el compte satèl·lit de la cultura de Catalunya s'elabora gràcies a l'existència d'un Marc Input-Output a Catalunya. Anem a pams? El Marc Input-Output al final és un instrument que publica l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT, que ens serveix per conèixer l'estructura productiva d'un territori. Ens dona una visió molt global i molt desagregada d'una economia, de les interrelacions sectorials que hi ha entre totes les activitats econòmiques dins d'aquesta economia i també de les relacions d'aquesta economia amb el sector exterior. Llavors, el que fa el compte satèl·lit de la cultura és, gràcies a tota aquesta informació que ens aporta el Marc Input-Output, que ens fa la radiografia de com funciona, com interaccionen tots els sectors econòmics entre ells, el compte satèl·lit de la cultura identifica totes les activitats econòmiques que formen part del sector cultural i ens diu com es relaciona aquest sector cultural amb la resta de branques de l'economia catalana, en aquest cas. Per tant, què podem obtenir gràcies al compte satèl·lit? Doncs podem obtenir quins canvis en la demanda del sector cultural, com afecten aquests canvis a la resta de l'economia. I aquests efectes, matemàticament, s'expressen en termes d'aquests multiplicadors, que poden ser multiplicadors de la producció, de la renda o de l'ocupació. Per tant, com que el nostre esdeveniment ja hem dit que creava demanda extra, per tant, és un canvi en el sector cultural degut al nostre esdeveniment, l'efecte que té sobre l'economia es calcula multiplicant aquests multiplicadors de la despesa per la nostra despesa de l'esdeveniment i acabem tenint els resultats que us he ensenyat a l'inici d'impacte econòmic sobre la producció, sobre la renda i sobre l'ocupació. Fins aquí, això seria la metodologia dels estudis d'impacte. El que passa que, com que ja us ha dit el Ramon que després podreu tenir les presentacions, doncs he afegit tres diapositives més per qui vulgui aprofundir i realitzar els seus propis estudis d'impacte, doncs tenir informació complementària que va bé a l'hora de fer els nostres treballs. Ràpidament, si volem saber quina és la contribució del nostre esdeveniment al PIB, doncs hem de saber el PIB de l'àrea d'influència que ens hem determinat. De vegades podrem obtenir aquesta dada directament, doncs, per exemple, d'IDESCAT, altres vegades no serà possible i ens l'haurem d'estimar, perquè sobretot quan l'àrea d'influència no coincideixi amb un territori, amb una àrea administrativa concreta.
Població, per què posar la població? Qualsevol variable que vulguem expressar en termes per càpita, doncs necessitem saber quina població té o el municipi de l'esdeveniment o l'àrea d'influència que hem determinat. I després, altra informació que ens pot semblar interessant, doncs, si el lloc on es realitza l'esdeveniment és molt petit i hi ha molt poques entitats financeres, si ens la donen, es pot demanar la informació d'augment de transaccions en un caixer automàtic el dia de l'esdeveniment i comparar-lo amb altres dies que no hi hagi l'esdeveniment. No, evidentment, no hi ha una correlació directa entre les dues variables, però ens pot donar una idea de l'augment del moviment de persones extra que hi ha en aquell entorn. I així qualsevol altre tipus d'informació que us pugui acudir amb particularitats específiques de cada territori. També us he posat 3 diapositives d'exemples del qüestionari per saber les pautes de consum dels assistents i, finalment, una taula que és com una guia sobre el nombre d'enquestes que hem de realitzar perquè després els nostres resultats de consum siguin estadísticament significatius. És a dir, després puguem dir tantes persones gasten això per dia, però que els resultats a nivell estadístic siguin fiables. Ja veieu que hi ha una gradació de nombre d'assistents que preveiem que vindran a aquell esdeveniment i després hi ha els paràmetres típics de l'estadística i després al final, tant a la columna de mostra com de la mostra 2, segons l'error que vulguem tenir mostral, doncs us diu com a mínim quantes enquestes necessiteu fer perquè aquells resultats siguin significatius, siguin vàlids. Link, moltes gràcies. Aquí trobareu els tres esdeveniments, els 3 estudis. D'aquí un parell de setmanes trobareu el de Verges, que encara no està publicat, i també el protocol sobre el qual ens hem basat per fer tota aquesta metodologia, que és un protocol que va elaborar l'investigador Modest Fluvià de la Universitat de Girona i el seu equip. I finalment us deixo com a fons de pantalla unes quantes fotos dels 4 esdeveniments per si algú té ganes d'anar a visitar-los. Gràcies.